Jo sóc Jordi Soler Camardons, director de Volian Edicions, que ja ara fa 5 anys vaig fer la proposta a l'Ajuntament de fer un premi dedicat als contes, al conte literari, perquè considerava que era un gènere molt interessant però molt mal tractat en la literatura catalana, un gènere molt difícil de conreuar. De vegades sembla que la novel·la és allò realment difícil, un conte necessita realment un treball molt acurat per arribar a fer un bon conte. I aleshores doncs, veia que hi havia molts premis de novel·la i pocs premis de contes. No? Aleshores l'Ajuntament doncs, va acollir molt bé la idea i bé, i podem dir que ja aquest any tenim el Poker, no? El Poker de premis i també ja està convocat l'any que ve per fer una boca, eh? L'any que ve l'hem de fer grossa, no sé si penses que hi ha molt bé. I bé, doncs això, content que doncs aquest any ha vingut més gent que l'any passat i per tant estic molt content. I que l'any ha vingut també la regidora de Cultura, fantàstic, i endavant. Una de les coses que té aquest premi és que si vosaltres llegiu els 4 llibres que han guanyat, de fet n'hem publicat 5 perquè l'any passat fins i tot vam publicar el finalista, doncs són tots molt diferents d'estil, molt diferents de temàtica, etc. Però això sí, té una cosa en comú, bé, tots són molt bons. I per tant, ara que ve Sant Jordi, compreu-ne una altra per regalar, eh? Molt bé, doncs, moltes gràcies, Jordi. Jo només dir-vos, doncs, vinc aquí per acte de presència institucional i per donar suport, com sempre, a la cultura i a la literatura i a totes les iniciatives que Amics de les Arts tira endavant amb tant de regit i d'amor des de fa tants anys i d'aquesta manera tan pròpia, no? De la ciutat que més ha treballat aquest espai on han passat grans figures de la literatura, no? Lorca va passar per nosaltres. Sí. Exacte, sí. Per tant, estem un lloc molt especial, no?, de la nostra ciutat i llavors, doncs, d'alguna manera, presentar un llibre sempre és una bona notícia, no? Per tant, fa molta il·lusió que estigui aquí, perquè continuem doncs, treballant doncs, per la cultura, per la literatura, per aquest llibre que la Dolors doncs, ens ofereix. Gràcies per compartir-lo, felicitats pel premi, per aquest viatge que ens has regalat, perquè no, tots els llibres són un viatge, en el teu grau, per estar aquí a fer aquesta presentació doncs, més professional, no?, i donar-li aquest pes i aquest contingut i aquest fons. A l'editorial, evidentment, doncs, per la seva perseverància, no fa gaire dies vam estar parlant, també vam fer una reunió d'intentar donar una miqueta més força a l'editorial i als premis, i com deia, doncs, aquests premis no han acudiat, Agustí Bartra, Marta Resta Rodona, no? També tenim Soler i Palet, que l'any passat per primera vegada vam aglutinar una nit, no?, la nit de les lletres, com vam dir, sí, a la festa de les lletres, veritat, i que esperem que l'any que ve doncs, ho puguem tornar a celebrar i que cada vegada hi puguem donar més valor i més focus i més força, no? Perquè això és el que necessitem al final, doncs, tots els que som aficionats de la cultura i que ens agrada treballar per un món millor. És a dir, que moltíssimes gràcies, felicitats a totes i gràcies als que avui esteu aquí per guardar una estona a la vostra agenda per la cultura, perquè això és meravellós. I ara us passo la paraula a vosaltres i jo m'assec a escoltar-vos tan gratament. Gràcies. Molt bé, doncs gràcies a Jordi Rosa, regidora. Jo crec que avui ho tindré fàcil, perquè el que hauré de fer és no parlar gaire, perquè la Dolors sembla que té moltíssimes coses a explicar-nos. Abans de presentar-la, parlar una mica per acabar de desenvolupar la Rosa, que m'agradaria que fóssim conscients de la gran sort i importància que té que tinguem un premi que porta el nom d'una escriptora com Anna Murià, que va ser una gran escriptora, jo crec que amb una vida llarga i legendària, i a més conciutadana nostra.
I aquest premi, doncs, ja està molt bé per portar 4 edicions, però encara l'hem d'engrandir més i donar-li molta més força, perquè, senzillament, perquè la literatura és fantàstica i perquè és fantàstic que podem fer una cosa així. Quant a la Dolors, doncs bé, per presentar-nos tard, doncs us diré que viu a Vallcarca, per exemple, que és llicenciada de filosofia, tot i que la seva carrera professional, que ha sigut com a professora secundària, s'ha dedicat més a les llengües. Li agraden molt les llengües, li apassionen. Primer era professora de català, després ho va ser d'anglès, i a més no li agraden les matemàtiques, igual que a mi. Vull dir que una cosa que té llengües de teatre, que és ara que tinc. I bé, com a altres coses personals, podem dir que és vídua, els seus pares ja hi són, que tenen 3 germans, crec que ens vol parlar una miqueta de la solitud, també, com ho fan els seus contes. Li agrada molt el mar, li agrada molt el cinema, això també es nota en els contes, i crec que ha estat alumna de l'Ateneu barcelonès. Sí, durant 8 anys, bueno, també li preguntarem una mica, perquè aquí també tenim una escola de literatura incipient, no? Tenim treballats, i bueno, a veure com és aquesta experiència una mica. Jo per començar a parlar del llibre, bueno, sobretot parlar d'ella, jo, bueno, per una deformació professional, jo soc documentalista, llavors en el llibre, que no és massa llarg, hi ha 31 contes, o sigui que us podeu imaginar que alguns són força breus, no? De fet, n'hi ha que tenen 2 pàgines, i rarament passa ni de les 5 pàgines, no? Jo, per fer molt una mica d'idea, doncs el que he fet és posar unes paraules clau a cada conte, no? I per veure de què parlen i a veure què ens diuen, no? I mira, per exemple, una de les paraules clau que més surt és venjança femenina. Hi ha bastants contes sobre dones que decideixen, doncs, revelar-se totes les seves circumstàncies. Aquesta paraula va sovint acompanyada d'assassinat. És a dir, que jo ja no soc una escriptora malíflua, sinó que li agraden les coses potents. Una altra paraula seria família, però ja veurem que família més aviat entès com a territori de conflicte. I una altra paraula clau que sortiria, un altre mot d'aquest, seria cos, crucificació, bastant lligat a l'autoimatge, a l'autoimatge de la dona, sobretot, i també bastant lligat a temes de salut, de carència, envelliment, pas del temps. Aquests són els temes que més toquen. Hi ha altres contes molt més llibres. De fet, el primer conte que jo vaig llegir d'ella, quan he d'ajudar, és un conte que es diu Vella, precisament, i que en el qual ella rememora la vida d'un acompanyant, d'una actriu. I és un conte que de seguida em va captivar, de seguida em va agradar. I a partir d'aquí, continuem llegint, a veure què més hi ha. I ja s'ha dit aquest llibre, que està molt bé. Hi ha altres paraules clau que fan de referència a la forma. No? La brevetat és una de les seves característiques. Ens en parlarà abans. Parlarem de l'Eisner, també, i de vegada. De l'estil 106, estil de frase curta, de paràgraf molt visual. No sé si l'estil de tradició anglosaxona, no sé si dir-ho així. Hi ha molts contes amb diàleg i utilitza força, ella quan la coneixes, ja entens el perquè, la ironia, gairebé a vegades una mica tirant sarcasme també fins i tot, vull dir, el gir final, la frase final del conte, allò que veu el conte, és una de les seves característiques i normalment acostuma a ser un mastegot bastant sonor al lector i capgira bastant el conte. Això és una mica fent un buidatge així, això, per l'estil documentalista, dels contes del que jo més he vist. També tracta, per exemple, la metaliteratura, que hi ha contes sobre escriptors, i són genials perquè són bastant...
penalitats que passem als escriptors, per exemple, per tractar d'aquest quadre o coses d'aquestes que al final són absurdes, però en fi, són coses d'escriptors. I ella riu d'això i ho fa molt bé. Aquestes serien les característiques principals. No sé, per exemple, si d'aquesta vagència femenina, com ho veus? Creus que és conscient? Per exemple, no és totes que socialment vagin incidir en això, però evidentment les circumstàncies de les protagonistes sempre acaben doncs, que d'alguna manera aquest patriarcat, que no s'esmenta, però les du o a l'assassinat o a algú més porno, vull dir, alguna cosa d'aquest tipus. No sé com... això és... Conscient de la visió feminista, vols dir? Bueno, o per què això? O, bueno, la veritat és no que sé, dir-ho, he de ser molt sincera, però no, jo no volia en cap moment anar a aquests... Però com deia, quan acaba el compte d'aquesta manera. No és el set. Però no era massa conscient de la intenció, de la meva intencionalitat. La veritat és que no tenia en ment un tractament feminista dels contes perquè jo sóc molt anàrquica escrivint i no m'agrada en absolut trobar-me davant d'altres, no? Pues com jo escric, mediatitzada per el que és políticament correcte, o el que es porta, o el que està de moda, o el que... Jo vull escriure com jo vull. I perquè considero, aviam com ho diríem això, tot i que això podria estar una mica matisat per als últims episodis amb el rol de i la corrupció dels contes clàssics, considero que escriure i llegir són un dels poquíssims espais que queden avui en dia encara de llibertat. I llavors considero que un escriptor ha de fer el que vulgui. I si després agrada o no agrada, doncs ja... Perquè consideres que el món políticament correcte, aquest món de coses que no es poden dir, de coses que s'han de dir d'una manera... no sé si el del rol d'alt que esmenta ella, no sé si coneixeu la polèmica que s'ha volgut corregir els contes del Roald Dahl, traient tot allò que... I clar... És esfereïble. Això ja us dic jo que la Dolors no ho fa. No. Doncs una mica això, no? Han sortit d'aquesta manera, han sortit amb el resultat d'una venjança femenina. No? Sí, però no era exactament la intenció. De fet, a mi m'agrada molt el noir, no? El gènere negre. Considero que és molt difícil, aquí hi ha uns quants contes que són d'aquest caire i bé, en el noir no hi ha violes i assassinats. Més clar, si pot ser un gènere molt no, d'acord. No, no. Tant, sou un nen que també n'hi ha. De fet, ja es nota que no és volgut, perquè no és un conte si diguem-ne pamfletaris. No, almenys, no. Almenys seria un error. Però clar, sí que en el fons, quan mires les circumstàncies que han portat aquestes dones a fer això, bueno, sí que crec que són una fruit del patriarcat. Sí, és inevitable que sigui així. No? El que raó són. Exacte. Llavors, per exemple, lligat amb això, el tema del cos i l'autoimatge, també hi ha aquesta crítica social. No? I està tractat des d'un punt de vista irònic, però hi ha certa amargor també. Perquè, clar, els estereotips, els models, tot el que ens arrossega, doncs ens porta això, aquestes imatges estereotipades, no? I tu crec que m'has deixant com amb pinzellades, amb picades d'ullet, però... Hi és molt. I finalment, quan aquest estereotip es supera, no sé si superi, però quan anem una mica més enllà, el que veiem és una cosa de decadència física, de bellesa, de pas del temps. No? Hi ha un conte que només dona dues pàgines, que es diu Gel, que és una
aixecar. I jo em vaig trobar tremend, i a més amb molta brevetat, però és aquesta cosa de... d'afinament, d'afinar, de gratitud, de decadència i probablement la mort. Val, perquè tu has dit que, això ho parlava amb qui, jo no m'he captat, però tu has dit que la fil conductor de sempre s'ha tractat és la soledat. Sí, sí, sí. Jo li deia abans a l'Andreu que fins ben bé la meitat que portava escrits en la meitat dels contes no m'havia plantejat fins quin fora el fil conductor. Sobretot de cara a un recull, que semblaria que hauria de tenir un camí, un fil que els uneix, o un matemàtic que els uneix. I repassar-los em vaig adonar que el fil era molt clar, i que aquest fil era la solitud. I a partir d'aquí sí que els contes posteriors van estar més encarats, més dirigits a mostrar la solitud d'una manera o d'una altra. Però jo voldria matisar una mica el tema de la solitud, perquè sembla que tots sabem el que vol dir la solitud, o estàs sol perquè no has vingut i estàs allà amb la família, no hi ha cap presència física al teu voltant diàriament, o a l'altre extrem estàs sol perquè estàs al voltant de gent amb la qual no és cap connexió, o les connexions són febles, o falses, o superficials, o que no tornen, no? Però al mig de tots els extrems hi ha moltes vivències que porten la solitud. Hi ha la solitud del que crea, no? I està sol amb les seves idees, com deia abans, no? I està allà en el capficat d'una pàgina d'un blanc o d'un mirador i no, el món no existeix. Hi ha la solitud del malalt. Això que deies a la consultació, no? Quan un es troba malament, se la coneix més o menys, no? Que els teus òrgans i el teu cos lluitant contra encara que sigui un cinta refredat, no? La solitud del moribund, que es veu encarat a nòmens, no? També hi ha una solitud volguda, no? Una solitud... Hi ha la solitud volguda, clar, aquesta no és una solitud. Tu deies que has tingut una solitud volguda una mica. Sí, sí, s'està molt tranquil·lis, no? Sens dubte. Però hi ha totes aquestes petites solituds, tots aquests matisos, tots aquests matisos de solitud, la solitud de l'adolescent, per exemple, aquí n'hi ha uns quants, no? Tots hem passat aquesta etapa de sentir que no encaixes enlloc, i que sí, hi ha molts amics, hi ha molta festa, però no hi ha res, no? La solitud del que té èxit. Perquè tens i està allà dalt, que t'hi serà tan envoltant de focus i d'admiració i de falaments, però està sol, no? I se n'adona potser en el moment, al pitjor moment, i a la volta per allà. Sí, en consonància amb això hi ha alguns contes en el qual els protagonistes són homes, curiosament, i diguem-ne que triomfadors, un polític també, no? I que tenen cert triomf social, però, bueno, també no acaben bé del tot, degut a la seva superficialitat. Estan, perquè estan molt ben treballats des de, a part dels diàlegs, la cosa de la sàtira, de la sàtira també social. Perquè com que vivim un món molt mediàtic, molt d'aparences, molt de... una mica de circ, no? Doncs al final això t'ha abocat també a cert abuïdor, no? I llavors crec que ells, bueno, acaben malament. Ara han assumit un paper i el van repetint i el van omplint de colorant, de realitats que no... Sí, de fet el conte que es diu No tenim la meia, el conte que diu la vida és ser un polític. També tractes el tema de la família i, bueno, la família, no sé què pensa la teva família, però també és un territori de conflicte, no... Sí. Aviam, la família és tractada també com a gent envoltada d'unes circumstàncies, que s'han anat embolicant amb coses, i suposo que ens passa a tots una mica, i que al final dius, com he acabat jo aquí? O sigui, què ha passat? Perquè jo hagi acabat aquí. I, bueno, l'interessant també és la manera que ho solucionen, eh? Coneixent els precedents ja, que us he explicat, podeu intuir una mica,
Però, bueno, no sé, crec que són genials. Hi ha, per exemple, uns nebots que estan esperant un testament. Sols que no tenim fills, però jo, tu crec. Però si tenim nebots, crec que ens fa bastanta gràcia. Sí, la situació era còmica. Sí. I no sé per què aquest tractament de la família, simplement perquè t'agrada com a, també com a territori de relacions i de sàpiga. És un món, una font inesgotable, no? d'històries. Però és que a més, jo he estat docent fins a la meva jubilació fa 2 anys i de famílies n'he vist a milers. I aquestes famílies han inspirat moltes coses, no? No vull ser la típica professora que escriu, això no m'agradaria. Només hi ha un conte que m'encantava. Una mare o una. Exacte, però les vivències sí que hi són, no? I la inspiració anava a les famílies i és vivent. I què he trobat? Ara no tenia la llum de totes les famílies felices de Sèvola, però les desgràcies no són. Títol d'un guanyador de Premi de Mollà de fa 2 anys. Exactament, genial. Però una mica és això, no tinc gaire cosa a dir de les famílies felices, però he vist moltes famílies desgraciades, malauradament, en la meva, la mala educació. Jo era professora d'una escola, no a l'Eixample de Barcelona, precisament, sinó a un barri, Barcelona, no sé si és un barri més perifèric, i el que trobes allà no és... Has notat pel compte sobre l'extracció social... No és de vegades gaire agradable, no? M'ha ensenyat molt i he après moltíssim a la vida d'això. Jo sempre dic que he après molt més de les famílies que no ets a mi, perquè m'han ensenyat molts conceptes i moltes realitats necessàries, no? Com la tolerància, la comprensió, la paciència, l'empatia. Tot això no t'ho ensenyen més que els nens, no? Quan treballes amb ells, però he vist professors i una mica de segon món. Però des d'un punt de vista també una mica, tractant una mica humorístic, una mica lluny. Sí, en resumia. Hi ha altres contes que són més lliures, també, no tots tracten d'aquests temes. Té un punt surrealista també a vegades, perquè abans comentava un conte que a mi parlava molt, que es diu Cua, que encara no l'entenc. I fent que no entendre'l és el que m'agrada, precisament. I és que tampoc em vull entendre, no cal, perquè per això és un conte, per no entendre'l. I bueno, parlo una mica del famós iceberg, no? Què és? Bueno, suposo que ho coneixeu. Hemingway tenia la teoria de l'iceberg, no? Que quan escriu un conte, sobretot, quan més breu, més, que és com un iceberg. I el que veus, el que llegeixes, el que apareix, escrit o publicat, és la punta. I a sota hi ha tot el que és d'aquell iceberg enorme. No? És a dir, es tracta molt més de mostrar que no vas a dir, no? I es tracta molt més del que hi ha a darrere del que estàs dient que no el que estàs llegint. No? I això... Això ens permetrà parlar de una mica del seu estil, perquè el que és l'elipsi té molt a veure. El que no es diu és el que... És com el yin i el yang. El yang és el que es diu i el yin és el que queda... Però també dius que entre aquests contes lliures n'hi ha alguns més màgics, onírics. Per exemple, n'hi ha una persona que es vol llegir tots els contes del món. Tasca... però el conte és fantàstic. M'agrada molt el tema, el gènere fantàstic, però ho trobo dificilíssim, per això és molt difícil escriure un gènere fantàstic sense caure en tot i no sense caure en generació, sense ser subtil. Per això hi ha pocs. Sí, si no en surt, és... Jo ho intento i costa molt. Bé, quan la forma, la brevetat de l'elipsi, no? Bé, aquest estil concís que té ella, que és una característica, compta molt el que no es diu. La qual cosa, per mi, és una virtut, no sé. Si per tothom és així, coneixeu Chekhov, els
escriptor rus, que ha fet Hemingway, que ha fet Carmen, els altres, ell deia que no s'havia de claparar el lector. És a dir, no calia saturar la informació al lector perquè el que fas és fer nosa. El lector, precisament el que vol és fer-se ell o ella la seva pel·lícula, la seva pròpia pel·lícula. És a dir, i per tant, només dir-li tres cosetes, quatre, però no gaires més, ja és suficient, perquè ja s'ho farà ell en la seva ment. Si en canvi, si el vas inundant, doncs llavors el volés. Això és el que deia Sejo. I jo crec que tu ho aconsegueixes absolutament amb el teu estil. Llavors també m'ha sentit que volies parlar de la portada del llibre. Ah, sí. Jo que és molt maca. La portada és... Està molt aconseguida. És genial. Sí, quan el Jordi em va dir que quina portada, digue'm alguna cosa, no?, per fer una portada, per posar-me alguna portada, i jo li vaig dir, home, tenia en compte com són aquests personatges, com són aquests en conflicte, que estan atabalats, que estan... que pugen, que no saben com fugir, que es queden... Doncs una mica això. I em vam presentar tres propostes. I jo vaig tenir molt clar que havia de ser aquesta. Em va encantar de seguida, sabia que aquesta havia de ser la portada. A la portada és una dona trista, en fi, és una figura afligida, trista, està vestida amb robes fosques, però l'important aquí és el que porta, porta una maleta. La maleta és un element molt simbòlic, i una maleta doncs, pot indicar que estàs fugint, per exemple, anant a algun lloc o fugint d'un altre, i una maleta, sobretot, la portes a dins. I a dins pots portar un bagatge molt tràgic o molt alegre, no? Depèn. El que porta aquesta dona no sembla que sigui massa gaire, en aquest sentit, no? Però hi ha altres elements. Aquesta dona està amb els peus a dintre de l'aigua. I és un mar o un lloc procel·ló, que és una mica tèrbol. Aquí no hi ha calim, no? Els tons són grisos, o sigui, estan en un medi que li és hostil. I això també té una mica a veure amb aquests personatges. Els hi costa avançar. No vull dir que no puguin, no? Cap i a filla d'unes cames, és una valena, però... Bueno, és que el mar és molt important, totalment, no? Com a... sí, sens dubte. Molt bé, com a també part del teu estil, hi ha aquest gir final, aquestes frases finals que a vegades els contes, que normalment capgiren el conte. I amb això, bueno, hi ha aquella famosa frase de Julio Cortázar, que és escriptor de contes, que deia que la novel·la és un combat que s'ha de guanyar per punts, segur que la coneixeu, i el conte s'ha de guanyar per cau. I jo crec que tu el guanyes per cau perquè els personatges al final que els deixes bastant estabilit. Algú ha dit que es mostra. No, el cert final és el Déu. I llavors també, bueno, torno a parlar de Manu Muriel. Jo crec que tots l'hem de llegir. Ella era una escriptora diferent de tu, era més de l'estil, per dir alguna cosa, oníric, sensual, aquest estil. Però tot i així hi ha connexions, perquè per exemple té un conte aquí mateix que es diu El Triomfador, que ella retratava la Manu Llons, aquesta parella que va tenir la seva opera, no sé si fos, etc. I s'assembla molt als teus triomfadors que en la vida, quan arriben al final de la seva vida, el resum no... no acaben de sortir del tot. I he vist una connexió, no sé si coneixes massa. No, molt poc, la veritat, malauradament. És una dona poc coneguda, en realitat. Té molta no ficció, té molt periodisme, té filosofia, evidentment, d'Agustí Bartra, perquè ella va prendre una decisió vital, que una miqueta promocionar l'Agustí Bartra, per dir-ho així. Però els seus contes, doncs, són genials i que li diguin que això tenim aquest premi.
I bueno, no sé si voleu fer alguna pregunta. La Dolors ens llegirà algun conte. Si us sembla, farem aquest estil una mica més a l'americana, però i aprofitant que és un curtex, pues, perquè tampoc exactes no poden ser infinits. Que parlin els contes. Exacte, però si voleu, bueno, si tu vols dir alguna cosa més que t'has dit al tinter, o voleu fer alguna pregunta a la Dolors. Sí, ahir ho vam parlar, però us ha quedat una presentació genial, eh? Jo que vaig, aquesta és la quarta presentació de la setmana que vaig, de debò, eh? Vull dir, a mi m'he fet editor presentacions com no ho he fet avui. És que són molt xafraides. Abans ho dèiem a l'Albert, que no s'esperaran. Cada paraula és de profunditat, eh? Jo quan he conegut editació serà fàcil, perquè... bueno, té molt clar i... No, l'altre dia de les fulls mortes del teu llibre, que m'he deixat d'esmentar al començament, també va estar molt bé, però aquesta genial. Bueno, jo volia, clar, ja ho sé, la resposta, però la pregunto per si algú em pot interessar, que entre els escriptors de Bruixola i els escriptors de Mapa, em sembla que estàs molt encantada, no? A la Bruixola, clarament, clarament. Sí, sí, l'escriptor Mapa s'ha apropat des del punt 0 fins al punt 100, i que no es perdi, no? I és dir, que no surti del mapa, perquè llavors el bon escriu o escriu malament. Jo soc tot al contrari, i una mica és perquè jo soc així. No? Jo necessito saber quina és la idea d'entrada. I el nord està allà, com diu la bruixa. I pel camí, doncs, si ja passarà el que sigui, i si no passa res, també passa res. No? Però la bruixa em permet dispersar-me segur. És a dir, això és la cara B, no? Però la cara A és que em permet crear coses sense haver-me d'imposar res. No? Segurament escriuria més si fos escriptora Mapa, però ja m'està bé així. Tinc 60 en canvi. Aquestes alçades no em plantejo obligacions. No? Escric perquè m'agrada i espero que agradi el que faig, però sí, és això. Sí, escriptora bruixuda total, jo bé. Persona bruixuda, en realitat. Hi ha alguna altra? Sí, jo li volia comentar que heu parlat d'aquesta teoria de l'Eisner, no? I que ella diu que és la que utilitzes, no? I volia preguntar si el que fas és desenvolupes el conte i després, per deixar aquesta idea, l'essència del conte, espurgues, o ja d'entrada vas a la mínima informació. O sigui, si ja és que la teva estil és així, t'acceptiu, diríem, o l'essencial, o primer dos al grup i després et dediques a fer aquest exercici d'anar traient, d'anar traient. És molt interessant la pregunta, sí. Jo diria que vaig d'entrada al que és concís, o al que és essencial, o al que jo considero que és essencial, o que és el punt, diguem-ne, el cor, no? Però sí que és veritat també, t'haig de dir que s'ha d'escorbar molt, eh? S'ha d'escorbar molt i s'ha de treure molt. I s'ha de corregir i s'ha de reescriure molt. Que és una cosa que em rebenta. No m'agrada, no m'agrada en absolut. Perquè és com netejar la casa. Avui agrada? No, que no, però no, no, és una mica això. Però sí que jo vaig fer. Jo m'ha quedat una que era, ho he dit, sobre les escoles literàries. Vols dir alguna cosa? Una de la teva experiència, la teva opinió... Què vols dir? La referents? No, l'Ateneu... No, per curiositat, eh? Perquè, bueno, jo per exemple he publicat però mai he fet cap taller literari. O sigui, no sé, per exemple... Per mi ha sigut important, eh? Ha sigut important. Jo vaig matricular el primer curs de relat de l'Escola d'Escriptura, l'Ateneu. Tinc aquí una companya. Ja de molts anys, la Marta, i sense saber ben bé no, què anava a treure. Però vaig apretar molt, la veritat és que vaig apretar molt. La tècnica és important? Clar que és important la tècnica. Per descomptat, què és important la tècnica? Sense la tècnica no es pot escriure. Però el que no pot ser és fiar-ho tot o costar-ho tot a la tècnica, perquè el que importa és l'ànima. No? El que importa és l'ànima. Tècnica sense ànima és un esquelet. Però no la perdem de vista perquè és important. Té un conte que diu l'escena del crim, que hi ha un escriptor intentant resoldre al final d'una novel·la negra. I
jo vaig entendre que t'estaves una miqueta fotent una miqueta d'aquestes classes, perquè sí, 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 hi ha algun moment que diu, bueno, és que clar, diu, ara ho hauria de fer quadrado, perquè clar, com que tot s'ha de fer quadrat, o sigui, com que tot en el compte ha de tenir un sentit, com que tot ha de tenir un significat, com que, com dient, són aquelles primeres instruccions que et donen sempre que fas un taller, imagino, que és que tot ha de tenir un sentit, que si surt alguna cosa perquè després no sé què, que si... Clar, que, evidentment, són mentida, per descomptat, perquè fas el que vulguis, però sí que és cert que si t'han d'ensenyar a caminar, doncs primer camina i ja després ja cura. I després ja cura el xoc tu sol, sí, caures tu sol, però és, o ets un geni, cosa que no és el cas, evidentment, o hi ha sol des del bressol, o si no necessites aquesta tècnica. Necessites, i més que res de vegades, necessites ratificar el que tu ja pensaves que havies de fer. Saps? És a dir, és veritat que estic fent bé el que ja estic fent. I d'alguna manera, doncs, gent que s'ha pensat molt, perquè són escriptors professionals i tenen un recorregut i una trajectòria ja consolidada, evidentment sí, ja això no, perquè ho fas així, si ja ho feies bé. Bé, però tu pot aconseguir donar una volta, això està molt bé, perquè si ho has escrit ho passa malament. Bé, no sé si m'has de dir algun. Sí, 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 i tant. Si ho veus. A tot de bon. A mi, molt bé, has de dir, però això no ho sé. Aquest de l'escriptor és interessant, però és llarg. Sí. És llarg. Com a néixer. Hem fet una presentació bastant greu, no? Esteu bastant sencers encara. I doncs, si vols dir per què? I després fer. I l'escena del crim. Sí, l'escena del crim. Jo ja sabia que l'escena del crim em complicaria la vida. Tenia el relat gairebé enllestit i l'havia deixat per al final, tot confiant que la feina feta amb més tranquil·litat i em permetés dedicar temps i cura, el que sens dubte era la part més important. Em vaig llevar d'hora, el matí de fresc i lluminós. Vaig preparar un cafè ben carregat i m'hi vaig posar. Abans vaig trucar a la meva editora i li vaig comunicar que en un parell o tres de dies tot estaria acabat i li enviaria puntualment a la data convinguda. No em va creure. D'aquí 4 dies em trucaràs dient que et falta molt poc sonia. O millor encara, trucaré jo i tu no agafaràs el telèfon. Ni miraràs els missatges, ni res. Hauré d'anar a casa teva i donar-te un ultimàtum. Això era el que havia de passar, i ja ens coneixíem prou. Es va sentir la porta d'entrada. L'Hermínia, la senyora que m'ajudava a casa, em va saludar i va declarar de seguida les seves intencions de passar l'aspirador en algun moment del matí. Auxili. Ara hauria de començar a escriure. En Max va entrar als serveis públics just quan la megafonia de l'aeroport instava per darrera vegada a apuntar el Mr. Hufflepuff a embarcar per la porta 34. Havia canviat tan molt per Hufflepuff, no sense valorar abans Brauville, tot després de consultar una utilíssima llista de cognoms anglesos curiosos. Hauria de tenir-ho present i repassar les 75 vegades que Tumblr apareixia en el relat. Els serveis públics donen molt de joc quan es tracta d'assassinats, premeditats o no. Se'n veia pocs i empentes, es trenca rentamans, s'esquerden parets de rajola i es rebenten carnades i aixetes amb una facilitat sorprenent, com si tot fos a porcelana de cera. Resulta una mica complicat posar per escrit allò que al cinema es veu sense esforç, però m'havia d'espatllar si volia sang, aigua i runa per tot arreu. Hufflepuff s'estava rentant les mans. Va veure en Max pel mirall i es va girar. No semblava tenir por. Va fer un mig somriure resignat. Crec que tinc poques possibilitats d'agafar aquest vol. M'agrada que t'ho prenguis bé, mal com Hufflepuff. Ara treu-te la camisa. Així faràs honor al teu cognom. Cal aquesta humiliació? No, això no és humiliant. Que et talli el rei si que ho és. I és el que faràs. Bé, molt bé. Sarcasme i crueltat innecessària. Psicològica, no, ja hi hauria temps per les trompades. El temps és important.
Els escriptors els tirem i l'arronsem com si fos una superfície elàstica, però llisquen, desapareixen o s'acomoden els esdeveniments, de vegades d'una manera una mica absurda. Què passa, per exemple, amb els incidents als lavabos públics? Doncs que la Carull pot ser considerable, però ja no entra ningú fins que la víctima no està ben trinxada i l'assassí ha pogut marxar sense problemes. No volia que les coses anessin així, i vaig posar remei. Entrarà algun mas? No, és clar que no. He penjat un cartell molt a mi, i diu, fora de servei, què et sembla? Molt enginyós, tu sempre fan revisor, però no m'ho creu. És clar, Hathaway, no s'ho creia. No n'havia sortit el cartell. No n'ha sortit el cartell, del no res, i el cap de la neteja i fora, home. I si crido, com una nena, no, abans ho faràs, encara que no tinguis sortida. Prova en tot cas. No sé si tindràs temps, perquè t'engegaré un tret i ens estalviarem tot el que t'haig dit abans. Un moment. Si finalment tot acabava amb un tret, adeu a les barrotades i les empentes. El Max havia de ser un gàngster clàssic, amb la seva pistola, una Smith-Wesson, icònica i elegant. Però hauria de pensar en un altre mètode si volia turbulència. Però no sé si tindràs temps perquè li quedaré abans. O bé, intenta-ho, no sé si tindràs temps perquè moriràs abans. Tal vegada, com vulguis, no sé si tindràs temps. Abans no obris la boca, aquest bonic ganivet formarà part de la teva anatomia. Destrossarà el dors també muscular, t'escudellarà. Et tens a cap aquell destrossar la pressa? I vaig posar diverses fórmules. Ja decidiria més tard quina seria la meva opció. Però resultava perfecta. D'aquesta manera justificaria, perquè sembla que cal justificar-ho tot, la deia de Max perquè despullar el pobre Hathaway. Una consulta ràpida a Google em va proporcionar un ganivet K-Bar molt aparent, però no costava que fes servir la màfia del Reig Comarca. Ho vaig deixar córrer, ja pensaria en altra cosa. I ara tocava per Hathaway i obrir les seves cartes i que no li sortís bé. Desgraciat. Ja ho saben, Daf, tot això? Has oblidat qui és el segon abord? No, és clar, però sí que ho serà a partir de demà. I en Daf no en sap res. Però aquesta escapada teva d'avui em mirarà bé. Ja li vaig dir, Max, és casa la meva germana. Tenia 10 dies, malgrat sigues. La qüestió de l'arma blanca s'havia de resoldre. Un clic oportú i la bota em va agafar un puny americà amb ganivet incorporat que m'anava de lluny. Què et sembla aquesta joguina amb el cor? Un xic incòmode, jo sé, però farà més sang. Me'n mereix una mica més de sang i no fos bé. Pobre Pau. Si havia de fer constar la seva reacció, vaig provar algunes alternatives. En Malcolm intentava controlar-se. En Malcolm intentava controlar-se, estava fatigat. En Malcolm intentava controlar-se, estava fatigat, va pujar-ho sobre les cames, suor i feia obrir el pit. Com li explicaràs en Dràfimes? Oh, fàcil, fàcil. Saps que hi ha aquest malaltí, Malcolm? Una bona quantitat de bitllets que vaig agafar ahir pel club. A hores d'ara, en Dràf, ja deu haver vist que el cas el despatx està avui. Ho captes? Sí, esclar. Faràs veure que ells el jo i que això del casal de la meva germana és mentida. Tu te n'has adonat, m'has seguit i jo m'hi tornaré, no sense haver anat a fer justícia. Andràs se va reconstruir la meva lleialtat. Molt bé, amic meu. També hi pot ser bé. Guapo i brillant. Fas fàstic. Ja ho estava allà en massa. Ara el moment de començar amb els cops i mostrar l'autoritat del puny americà per a subjectiu del Max. En Max es va abraonar sobre el Malcolm Hathaway i abraonar-se. Quina absurditat de paraula. És que no hi havia altres vers per la mateixa acció. Ja l'havien pegat 3 o 4 vegades al llarg del relat, juntament amb vagarejar, estabornir, acomboiar i el mateix encabir i d'altres mots que em posen malalta. En Max es va llançar, es va abraonar, va vestir, els altres no eren un problema. Vet aquí que jo no sabia com es feia dormir, cap dia de l'altre. Per tant, no veurà Max tampoc. Vaig estar tentada de recórrer la xarxa un altre cop, però m'imaginava quines imatges i escenes hi trobaria. Ja feia molta angúnia, la veritat. Ets cínica, que som. Un escriptor ha de fer servir qualsevol font. Ves a saber d'on treuen els altres, les seves inspiracions. Ves a en Martin Ellis. No ho vull dir. Tanmateix, se'n feia impossible. Potser podria demanar ajuda a mi, que m'ho expliqués, però em feia molta angúnia i tenia molta pressa. Encara bo que els escriptors no en parlen d'aquests moments ignominiosos. Sempre podem mentir, si cal.
hauria de tornar la pistola ni parlar-ne. L'escena estava ben plantejada. Hi havia qüestions per sonar-la a les altres, entre els dos. Em vaig ser envejós, coent, fred. Un tret hagués estat massa expeditiu. Vaig substituir el cafè pel whisky i només se'n va sortir a mi. En Max va fer un renec i res. Estava assegurada, aquest era el cas. Estava segura que em passaria un parell de dies en aquest estat de sequera moixant, en què o bé no escriuràs de res, o enllentes una pila de producció infama que només podria formar part del manual del que no s'ha de fer, apartat de rosos comuns. Fins que em vaig obligar a ser un altre cop davant l'ordinador, amb la ment més neta, clara i oberta possible. És a dir, sense whisky ni cafè. En Max va fer un renec i jo vaig fer el renec en comptes amb Max, perquè en aquell moment vaig sentir un potent brunzit a l'altra banda de la porta. L'Armínia i la senyora de Cecelles havien decidit passar l'aspirador. El ritual era sempre el mateix. Ella obria la porta de bat a bat, entrava i netejava consciència a tota l'estança. No em digui res, Sonia, només és un moment. Aquest despatx està ple de pors. Ja he sentit com tu, un dia s'ho farà. Tenia raó. Feia molt de temps que ens coneixíem i bellament feia la mare. Vaig estar que acabés com sempre. El tronçut s'allunyava per ser dissenyat i jo vaig intentar tornar al meu petit espai de ficció. En Max va fer un renec i un gir. Necessitava un gir que despujés l'escena i el retornés al moviment i al sol i alliberés els nostres antiherois d'aquella immobilitat forçada en què havien quedat. En Max, amb el puny americà a la mà, els ulls plens d'odi, un d'atacar el mal com qui, disposat a defensar-se com pogués, ja havia valorat com arrencaria la canonada que tenia més de tot. Algú podria entrar? Per exemple, Andrà? No, massa fàcil i bastant inversemblant. La xicota de Malcolm amb un pol tècnic especial? És un canal de Max. Si es vales, és tenir gairebé pietat per tu. Oh, Malcolm, amor meu! De la dramàtica necessa. Em va fer pujar els colors de tan ridícul. Però algú havia d'entrar i m'hi vaig llençar. Sentia l'Armínia com feinejava per la casa. La porta es va obrir. Una dona de mitjana edat va entrar arrossegant la carro d'una mateixa. Anava vestida amb una bata blanca, neta i planxada. Portava el cabell recollit en un moment. Estava molt gras i respirava amb dificultat. Va treure el cartell de la porta i la va tancar. Semblava no haver-se adonat el que estava passant. En tot cas, no es va notar quan Max li va parlar de mala manera. Ei, que no has vist el cartell, idiota? No funciona. Els cartells els poso i els trec jo, quan? El bany funciona perfectament. I l'escena també. Em vaig animar molt. La senyora de la mateixa estava desencanyant la situació d'allò més bé. Mira, gràcia de merda, i les mitges està bé. I ara només entre aquest tipus i jo. Però apareixes tu i m'obligues a incloure't a la funció. Ara hauré de fer servir la pistola. I jo volia molta sang, saps? Au, posa't al costat de un acte atractiu i així veuràs una cosa maca abans de tirar l'altre món. Senyoreta? Senyora, em dic Lavínia. La Lavínia es va veure amb l'actitud i es va situar a la dreta del Malcolm, que no movia ni un múscul. No es va mirar. No crec que em pugui generar. Miraré de seure. Fes el que vulguis, però afanya. T'aconsellaria que partessis pes, però penso que no valdrà, oi? Em va fer riure amb la tallança del puny americà a un racó del bany i buscava la pistola amb la mà esquerra. No va tenir temps. La Lavínia va posar la mà a la butxaca de la mata i va treure amb un cop aquest tip d'espeixent. Va disparar els sis trets a la dreta del nas. Gran Lavínia, com a premi li vas agarrar el cop. Havia dubtat si posava a les seves mans una pistola astra 300, però el revolta de la feia més gràcia. Jo escrivia sense dubtar, sense parar, contenta, conscient, i acabaria a temps. El va contrabolar. I treu, es mirava aquella dona obesa, com si fos una aparició. Posa una camisa d'un lloc, el que res un refredat. No et conec. I t'ha mirat. Qui vols que sigui? Et penses que em va fer imbècil? I faig algunes feinetes de tant en tant, quan necessito una gràcia eficient. Està mort? Aquest paio? Més que no vol, ni pot descansar. Dues polsades de cosa amb alguna cosa, però ja no així són últims. Sempre el porto a sobre. I n'hi ha de res. Tu no ho sé. Jo he de topar amb la tia al drac. Mira, aquest doctor volia sang, no? Doncs agafa el puny i tira d'atenció a mi, per si vols. Ho vaig deixar aquí. L'escena estava més ben destinada. Al cap i a la fi, jo m'he de saber com fer servir un puny americà.